El meu primer llibre de galera va ser aquest, però no aquest. És a dir, va ser el Jim Butó i el Lluc el maquinista, però va ser una edició dels anys 80. Ara s'acaba de fer aquesta edició, que és una edició que es va fer, crec que pel 80è aniversari del naixement de l'autor. Un que recordo molt i molt és en Bernat i els Bandolers. Bernat i els Bandolers, en Roc Drapai, aquests ronden per allà entre els primers. No només el recordo, sinó que el tinc a casa, que és La ciutat sense muralles, de l'Oriol Vergés. Jo de nen vaig llegir pocs contes. Era dels que li agradava fabricar-los, escriure'ls. El meu primer llibre de la galera era un llibre vell i atrotinat, que no sé d'on va sortir, que es deia L'estany perdut. Ot el bruixot, no? Les entremaliadures del petit Nicolás, el Mac 2... La realitat que somrava l'escaleta, que eren amb el llom negre i, si no recordo malament, la portera de color gris. No m'agradava gaire la galera, no sé, era un nen una mica estrany, era un nen català que no li agradava la galera, ni cavall fort, ni res de res de res. Recordo els famosos grumets a la galera. Jo crec que devia ser algun llibre de Josep Vallverdú o de Sebastià Sorribas. El primer llibre important que vaig editar amb la galera va ser Barba Blava, dels populars de la galera, amb una versió de Teresa Duran. I aprofitant que la galera té una traducció en català de... del viatge al centre de la Terra, de Jules Verne, doncs, podríem dir aquest, no? Una col·lecció que era magnífica, que era el Desplega Vela, que eren uns llibres que s'obrien, que eren una meravella, i a continuació els grumets. De petits havíem llegit títols mítics a l'editorial, jo recordo un dels grans clàssics, que és Rovelló. Recordo molts primers llibres de la galera, recordo amb una candidesa, suposo, i un amor molt especial, El viatge al País dels Lacets, Un cavall contra Roma, que em va agradar moltíssim. Riera Rojas és un dels grans il·lustradors de la galera. No puc dir que sigui el millor, però és un dels grandíssims il·lustradors de la galera. I té un llibre que recordo perfectament quan el vaig veure per primera vegada, que és L'home dels gats. Bé, és un llibre d'en Vallverdú, però el va il·lustrar en Riera Rojas d'una manera excepcional. I destacar, doncs, potser els meus títols que encara jo segueixo donant als meus, a la meva neta perquè els llegeixi, El Didac, la Berta i La màquina de lligar boira, que és fantàstica, i després el Butó, el Jim Butó.